hem vist que els dispositius ens ajuden que eduquem la vista, la visió del fotògraf. Què volem fer quan fem fotografies? Compartim històries, però això ho hem fet no és d'ara. He agafat expressament aquestes imatges, això és de l'any 85, d'un àlbum, El Cap Nord, en el qual està escrit a mà, enganxada amb les fotos enganxades, amb material recollit sobre el terreny, i això són les illes Lofoten. Està fet exactament a les 12 de la nit, des del vaixell que tornava de les Lofoten cap a Noruega. Exactament a les 12 de la nit, perquè em feia molta gràcia el primer cop que veia el sol de mitjanit. Allò que dius, des de lluny, abans d'anar-hi, pensava com deu ser el sol de mitjanit, i és com el sol de la tarda. Però et sona molt mític, no? Bé, aquesta fotografia aquesta és de l'any 85, és exactament aquesta. Què ens permet la tecnologia digital? O sigui, aquesta és el mateix negatiu escanejat i restaurat. Restaurar les fotos antigues és entretingut, no us enganyaré. Tinc un armari amb 7 o 8.000 negatius antics, dels quals potser n'he restaurat 200 o 300, perquè és que no acabes mai, és superlent, però és agraït. Tot això són fotos del 85 que estan en aquell àlbum i que les he intentat millorar al màxim possible digitalment. Una gelera. I aquestes són del 85 de París. Aquestes les he posat perquè per ensenyar-vos com surt la diapositiva o el negatiu escanejat de l'escàner i com acaba sent així. Això és París, es veu més o menys bé, és l'any 85. Això també és l'any 85 a París. Aquesta també. Aquella època no hi havia Photoshop, vull dir que l'art de Sant Martí és real, no està inventat, vull dir, era tal qual. Després d'una diluviada que vam quedar xops, va sortir de cop el sol i sobre el Sena, genial. I això és la fotografia tal com surt un cop l'escaneges, amb aquests colors i aquesta, dius, mare de Déu. El digital, la tecnologia digital, es tracta de saber quins processos has de fer, no? Però un cop l'has escanejat, passes nivells, ajustes els 3 canals individualment, retoques el color i aconsegueixes que tingui els colors normals una altra vegada. Però és una per una anar retocant canal per canal i traient totes les taques de pols i les ratllades i tot el que hi ha. Vull dir que és entretingut. Actualment han passat les èpoques dels àlbums. Ara, en tot cas, quan tenim àlbums els fan el Hoffman i aquests. Vull dir que els enviem digital i ens ho tornen fet. Vull dir, no l'hem d'escriure. El més habitual que és utilitzar les webs de difusió social que tenim a la nostra disposició. N'hi ha unes de més fotogràfiques. Flickr, per exemple, és una de les més conegudes entre els fotògrafs. Flickr és una de les primeres, però és un lloc per compartir fotografia. El 500px és una altra web per mostrar fotografia possiblement més especialitzada. Aquí ja hi trobes molt poques fotos d'estar per casa, d'alguna manera, i el que es puja a 500px normalment té una qualitat, o sigui, a 500px, o sigui, si a Flickr les pujo a desenes, aquí les pujo d'una en una, i quan penses que aquella foto val la pena, no? És un tractament diferent, o sigui, té un altre... Bueno, els seguidors de 500px o Flickr són diferents, són més fotògrafs d'alguna manera, no? Això va bé sempre? No. Vull dir, el Google Fotos, per exemple, ajuda molt a compartir i actualment les puges a Google Fotos, envies l'enllaç i tots els companys que volen participar ho veuen i ho comenten i es comparteixen no només les fotografies quan tornem del viatge, sinó en el moment que estem fent el viatge. I el paradigma d'aquesta compartició automàtica és Instagram. El format quadrat, Instagram és
Els joves diuen que ja no entren a Facebook perquè és cosa dels pares, no? Facebook és de carrosses. Els 14-15 anys es comuniquen a través d'Instagram i utilitzen més bé Instagram que Twitter perquè Instagram és molt visual i cada cop més estan acostumats a la foto, als hashtags i molt poc text, cosa que Twitter encara té text, encara que només siguin 140 caràcters. Aquí, de fet, la utilització que he fet molt temps d'Instagram he fet trampa i moltes vegades m'he guanyat crítiques perquè hi poso fotos que no necessàriament estan fetes en mòbil i, per exemple, aquesta de baix de tot, la de l'Arc de Sant Martí, és de París del 85, vull dir, molt abans que existís Instagram. Ho poso, ho poso la data i tal, però no tothom hi està d'acord en què es puguin posar fotos que no són fetes al moment i tal. Bé, tot són opinions. Però he utilitzat molt Instagram per veure quins tipus de relacions, de seguidors, de hashtags funcionen. I és curiós, perquè cada web social té el seu funcionament comunicatiu diferent. Deia que Facebook és el dels pares, diguem, pels joves. Facebook és una cosa dels grans. En el món fotogràfic, Facebook penso que s'utilitza molt perquè la major part de fotògrafs estan a Facebook. Almenys la major part de fotògrafs que són d'agrupacions, que són molts. I s'utilitza molt, no només per publicar les pròpies fotos, sinó per publicar les fotos i per els comentaris que generen, els seguidors, interacciones amb molta facilitat i, a més, les agrupacions fotogràfiques, aquesta és la plana de l'agrupació fotogràfica de Montcada, utilitzen molt Facebook per compartir tutorials, fotos, obres, per discutir de fotografia, és a dir, Facebook pels fotògrafs, no els més joves, no els de 18 anys, sinó els fotògrafs a partir d'una edat, s'utilitza molt Facebook per compartir el coneixement fotogràfic i les agrupacions fotogràfiques han guanyat molt en coneixement perquè han après a utilitzar eines com Facebook per compartir el coneixement.